El Don Joan de Molière es un clásico del teatro que fa unos cuantos meses que gira per Catalunya. Això sí, no ho fa en la seva versió inicial. L'actor i director David Selves va proposar-se fer una nova versió d'aquesta obra del segle XVII per adaptar-la a l'actualitat, al segle XXI. Selves ha aconseguit arrossegar cap al seu projecte a un gran actor com Julio Manrique per fer el paper del gran protagonista que és Don Joan. Més enllà del bon repartiment, però, ha convingut fer una feina extensa d'adaptació per configurar-ho tot de nou. Trobant un equilibri amb la voluntat que tenia el David de mantenir molts trossos intactes del text de Molière, amb una traducció, diguem, orgànica i tal, però... Bueno, han fet l'exercici el mateix David i l'altra gent que ha participat a la dramatúrgia d'intentar pensar-ho tot des d'avui, no? Aquest personatge, aquell altre, qui seria avui, què representaria i quin valor tindria, no? Sobretot és donar-li voltes a la cosa dels valors que tenen les coses en aquella època i ara. Lo maco és descobrir que algunes de les coses que planteja Molière, per exemple la denúncia de la hipocresia, doncs té la mateixa vigència ara que abans. Precisament, l'obra no perd la seva essència en cap moment. La denúncia de la hipocresia, la presència de la por, el creixement i la caiguda d'una figura que s'apropa al mite i segueixen sent molt presents, juntament amb un toc d'humor i d'actualitat. Això va fer que l'obra fos molt propera al públic olotí, que va respondre massivament esgotant les localitats del teatre principal.